Imagina una escena comuna, ets amb companys de feina i algú menciona un membre de l'equip que no hi és. La conversa canvia subtilment. Queixes subtils s'hi colen, crítiques discretes. Sents pressió, unir-te a la negativitat o romandre incòmodament en silenci. El camí fàcil és assentir, però la veritable lleialtat és una qüestió de principis. En lloc d'una defensa directa, recorda alguna cosa crucial. Recordes un projecte on l'Àlex, el company absent, va tenir una idea brillant. Va salvar l'equip d'un gran error. Decideixes parlar. Saps, dius amb calma, la idea de l'Àlex sobre la reorganització de la visualització de dades el trimestre passat. No hauríem aconseguit aquest client sense ell. Cau en un silenci. Els comentaris crítics són embuïts. La sala reavalua. No vas discutir, simplement vas il·luminar un valor innegable. La negativitat va desaparèixer. No va ser una defensa, va ser una elevació. El G intel·ligent, no vas lluitar contra la negativitat. La vas esquivar mostrant un impacte positiu. Jo va demostrar una profunda lleialtat i caràcter, no a través del conflicte, sinó de l'afirmació. Defensar algú significa destacar el seu veritable valor quan estan absents. Canvia la percepció del grup i la teva pròpia integritat. Això mostra un veritable lideratge. La pròxima vegada no t'uneixis al cor. En canvi, eleva l'absent. Comparteix una contribució genuïna. Per a més consells sobre com construir el caràcter, subscriu-te a Catalan Depot. Que el teu caràcter parli per si mateix.